amb el rei del món també, o ni que sigui de New York. Aquí el tenim, i ben tornadíssim. I amb la guapura pels sostres i per l'sky in the sky in your face, aquí el tenim, Òscar Font, clar que sí. Uau, uau. Com ha anat per New York? Molt bé, la veritat. O sigui, m'ha donat que la meva companyia és més que suficient per... No sé. Però per bueno, tot, que sí, que sí, que a vegades no necessitem a ningú i ja està, i que tu t'ho pots passar molt bé sol i disfrutar. I que le den a l'altre. Sí, i que le den a los hombres. I aquesta és una de la frase que ha tret una de les nostres lofties, també. O sigui, sí? Aprofita't a tu mateixa i gaudeix de la teva companyia, perquè qui va tu, dit això? Una loftie. Anònima. Sí, sí, vale. Sí, que avui estàvem fent la crida sobre salut mental, sobre salut que mental. Jo crec que tu també has treballat molt això a New York. És que han passat moltes coses, o sigui, des de l'última vegada que vaig venir entre els Premios Ídolo... Hòstia, i tant! Us he vist parlar un munt d'això, que va venir la Mariona a casa, és que la amo. Sí. Me va estar parlant de Los Ídolo. Més guapa, més bona. És boníssima, és la millor del món. Van estar guais els Premis Ídolo. La pròxima vegada veniu, por fi. Ens encantaria, Òscar. Sí, et van agradar? No, o sigui, sí, no. O sigui, bueno, sí, bueno, sí, bueno, mejor no opino. O sigui, el que era el show, o sigui, el que era l'evento, estava molt bé, l'esdeveniment estava molt ben muntat i tot molt guai, però... Mejor no hablo. Sí, de nominacions sí. I coses així. Bueno, és que hi ha un bueno, falserió típic de... Tal, del món hola, amor, com estàs? Que guapa estàs? I saps que no et cau... No uah, saber, això és però... molt fort, eh? Sí, bueno, però és que és lo típic. Anaves molt que... guapo i he de dir que en la majoria de vídeos de rànquings Mejor Vestido apareixies a tu. Yeah, és probablement fort, sí. Perquè sent un home. Porta un aplaudiment per aquesta persona. És que sí, em van posar molt bé. Vaig estar molt content. Portava un traje superguai d'un dissenyador d'aquí yeah, de Barcelona. Ja, però podem parlar també del moment en què tu i jo ens vam trobar abans de los Premios Ídolo per Passeig de Gràcia, que tu estaves traje, atacat dels traje, nervis. Sí. És broma. No. Portava el traje i anava passejant, que era el 8M? Sí, era el 8M, sí. Tio. I jo anava tal, i no podia passar no sé què, i no sé per què, però estava superagobiat aquell dia. Estaves superagobiat, atacat dels nervis, i el pols t'anava, sí. Però extremadament tenia, ràpid. O sigui, havia d'agafar el tratge, bueno, un munt de coses, i tal, i havia de fer un munt de coses aquella tarda, i per la nit tenia l'AVE, no arribava a temps, bueno, fatal. Va, i me la vaig pena? Trobar, en plan, sí, no sé què. Sí. Doncs pues ja està, tio, ens fem molt bé, això. La veritat. Sí, ens jo estava la Belén Esteban, que és el més important de tot, vale? Bueno, això, que avui hem... Bueno, heu estat parlant de la salut mental, i crec que és necessari cuidar la salut mental. Jo sóc el primer que tot el dia en teràpia, però que és molt important realment cuidar-se, igual que ens cuidem per fora, t'has de cuidar per dins, bla, bla, bla. Aleshores, jo us he preparat una llista supercurta, superbreu, de tres coses que has de fer per cuidar la teva salut mental. Vale. O sigui, coses que has d'evitar per tenir una bona estabilitat emocional i tenir el cap en ordre. La primera és no ens ser encanta. La Hailey Bieber, ¿vale? Aleshores... molt bon consell! La primera... No, és molt important, ¿vale? Perquè, o sigui, jo... Vinc a parlar una mica, bueno, suposo que tothom ho sap ja des de casa i tal, però tot el que ha passat, que és una mica mean girl, una mica bully, una mica... Una mica? Bueno, sí, és una bully. Ho ha explicat la Berta Roca, de fet ho vas explicar ahir, no? Sí. És com que ella ho ha iniciat tot, ella és la que està una mica... O sigui, no està bé dir que la gent està tarada, no, perquè estem parlant de salut mental, però una mica cucusta. I em fa gràcia perquè és ella la que ho incendia, ara, després, Selena, mira, exacte. Mira tot el que rebo. Aleshores, a mi el que em sembla superfort és el... Bueno, la història que ha pujat la Selena Gómez. O sigui, jo, de debò, o sigui, vaig veure un... Saps el típic tren de... què prefieres, matar a Beyoncé? Sí. O que no sé Beyoncé! Que... Beyoncé! Vale, pues aquell tren posava eso o escuchar la conversació entre Hailey i Selena. I jo t'ho juro que vaig pensar, ara em paguen 1.000 euros. O sigui, ara algú em dona 1.000 euros per escoltar la conversa aquesta i no la puc escoltar. O sigui, de debò, imagina't a la Hailey Bieber després de fer tot el drama, truquen a la Selena Gómez en plan, tia, s'està metent... O sigui, la Hailey Bieber... És molt penós. Quan la Selena Gómez sap que t'has fet fotos en plan amb la seva revista de quan estaven el Justin i la Selena junts, que ets una friki fan, que estàs... Cucut. Cucut total. La Hailey Bieber en plan, tia, se meten conmigo. O sigui, imagina't la cara de la Selena Gómez. Bueno, de les coses més atroces que em puc arribar a imaginar. Sí. La segona, que és molt important, és no ser una querida, vale? Ha sortit el documental de la Georgina i jo, a dia d'avui, he pensat, vale... La meva l'autoestima va fluctuant, sí, no? Sí, algun dia bé, algun dia malament. Jo et juro per la meva vida que si fos una querida, o sigui, jo fos amic de la Georgina Rodríguez, la meva autoestima no existiria. No. O sigui, jo mirava el reality, bueno, el lado custeria, el que, bueno, sí, tal, sí. Que se la veu tota l'estona llegint el cuer, en plan... És tal, boníssim. Però dic, o sigui, jo pensava... Si jo hagués d'aguantar, perquè molta gent com que la critica molt i bla, bla, bla. O sigui, tu compra't el que et doni la gana i aquesta és la gràcia una mica del reality i del documental, la docu-sèrie, sí. De veure coses que tu no et pots permetre i quina és la teva vida, no? Però realment jo veia com es relacionava amb les seves amigues
i deia, és que no puede ser. No sé si està el vídeo. És que té tota la... Podràs tenir diamantes, podràs tenir esmeraldas, rubíes i de todo, però esta és muy especial. Divina. Queridas, hemos acertado. Yeah. I ni somriu ni fa res. Però primer que crec que allò de queridas està superforçat, perquè totes les tones diuen queridas, queridas, que dic una cosa, vale, ja està. Però segon, és com... Imagina't tenir una, o sigui, tenir una amiga a la que sempre que li regales una cosa li has de recordar que no són rubies i no són diamantes, però potser et fa il·lusió. I de fet, que ells ho deien, diuen, és que és un regal que està dins del nostre pressupost. Exacte. I ella comença la sèrie dient, és molt difícil sorprendre-me. És que és superheavy. Ho posa molt difícil. I va dir, tal, no sé què, és que el Cristiano Ronaldo i tal, però bueno, al final puso mi cara en el Burj Khalifa, aleshores jo ja estava contenta. És que és molt fort, això. A mi el que m'ha sorprès més dels comentaris de la Georgina als seus amics era... O sigui, les coses que dic, tia, te les pots estalviar davant de la càmera, perquè com va explicar l'Ull de l'Àngel al seu fill, sí. I com tot això és com que dius, vale, empatitzo amb tu, sí, no sé què, sí, guai, sí, vale, sí. Molt bé, com molt humana, no? El sí, primer. Sí. I després ja com que anaven al desfile aquest de Jaquemus, sí, sí, sí. I estan a la vida tornada i li tens, o sigui, li has de dir a la teva amiga davant de càmera i davant de tothom, mis joies me les devuelves, gràcies. Oh, yeah, i jo, yeah, yeah. Una cosa. Per mi el moment més fort de tota la docu-sèrie és quan els està ensenyant el vestidor, vale? I els està dient com sí. Organitzar els tal, no sé què, i aleshores parla d'unes botes altes que està comprat, sí. Aleshores tu sobreentens, dius, joder, en pla, li regalarà unes botes a la seva sí. Amiga, i diu, te les puedes poner mientras cenamos y me las das de sí? Completament, sí, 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 sí. Oh, molt fort, molt digo, vale, molt te las pones fort. Y tal, las ensanchas y luego me las das. Porque yo con el embarazo se me han quedado unas piernas. Es que era súper fort, per cert que només parla de que està gordíssima, de que està súper gorda, de que da prima, que dic, cari, no sé, bueno. No, és que a mi m'ha donat la sensació de que una miqueta els fa de menys, no?, als seus amics, sí, també. Sí, tota l'estona, realment. No somriu realment, sí. I que a sobre no és feliç ni és contenta amb res, que no sigui embotit, i per altra los banda ibéricos. És fardar, fardar i fardar. O sigui, tot el documental es basa en fardar, tota l'estona. Però a ella ja li està bé, a mi m'agrada perquè és delusional. La... Sí, o sigui, sí, a mi sí. Realment m'ha agradat sí. La docu-sèrie sí. Perquè era com... Vale, està aspirada, sí, se t'ha anat sí, totalment... Amb el, sí. No és que fingeixis, que exacte. Realment ella sí. Ho veu tot així, i això sí. És el fantàstic. És molt fort, eh? És que és veritat. I deia unes coses que estaven fora de context total, o sigui, se li anava la pinça... No sé, ara no et podria dir, però no sí, sé, jo, sí, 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 passava, sí, passava. Moltíssimes coses que deia, és heavy, eh? És molt heavy. És molt, molt heavy. Recomanem veure-la, no? Recomanem veure-la. Jo recomano veure-la 100%. Sí, sí, sí. És una docu-sèrie superentretinguda, sí. Que te la veus del tirón, no sí. Pots parar realment, perquè dius... A ver qué la dice más gorda. Total, et passes la docu-sèrie rient, sembla sí, còmic. Sí. Oi que sí? Sí, és una com mica. Una paròdia. És una paròdia de Soy Georgina feta per ella mateixa. Sí. Sí, sí, sí. Però em fa gràcia perquè ja et dic que al principi de la docu-sèrie vaig pensar, vale, en plan, parla de lo de l'embaràs, de l'avortament, del seu fill, aleshores vaig dir, joc... Que humana, que tal, que no sé sí, què... Sí, però no, després desapareix. Però després, sí. Òbviament, no surt ni... Que estic super d'acord que sigui una sèrie enfocada a la Georgina i que no sí. Li donin... tan pesa el Cristiano sí. Ronaldo, però no sé, algun cop podria haver sortit, no?, en aquesta segona... La meva conclusió és... Quan el Ronaldo és... li canta. Sí. Uau, sí, uau, és la uau, risa, uau, és la... uau. Perdoneu, ho havia de mencionar. Uau, sí, jo sí, bastant gel. Jo crec que aquesta sèrie és la vida de Cristiano Ronaldo explicada per una altra persona. Ja està, no és passa heavy, res. Sí. Ja està. Sí. Valeu? Una altra I cosa última, més. I l'última, que, bueno, he pensat que convindré en uns dies, pues ja m'esplayaré més quan arribi, però crec que si vols mantenir una mica la teva salut mental, sí? No has de ser TikToker. O sigui, és una recomanació perquè molta gent diu, ai, no sé què, que xollo ser TikToker, en plan, sí, o sigui, ho he dit sempre, no és una feina complicada, quan parlem amb la Berta, no és una feina sí. Complicada, però, o sigui, jo de debò que tots els meus amics, o sigui, tots els meus amics que conec de xarxes socials, cucut, eh? Sí. És que no, et deixa no? Com tarau, eh? T'ho prometo. Hola. I jo parlo amb els meus amics, que, bueno, els meus amics en general, tots estan una bé. Mica anats però a l'olla. Però els consideres sí. Amics, els de TikTok? No, no, estic parlant dels que no estan de TikTok. Vale, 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 vale. I la queso. Vale. Bueno, sí, quan vaig anar a Madrid per primer cop considerava tothom amic meu i ara potser podria dir-te que tinc un, no? Però... Un només, sí. Eh? Ual d'amor. Un i mig. Vale, joder. Un i mig quan no me la lia, saps? No segueixis, next. Vale. No segueixis. Però això que sí, que crec que no siguis TikToker perquè és important per mantenir una mica l'estabilitat emocional. Sí. I acabem amb això, ho sí. Deixem en stand-by perquè d'aquí uns dies torna... I aneu a teràpia, si us ho podeu permetre, clar, perquè està una mica saturat el tema de la sanitat, la sanitat pública, pública, sí. Això és molt fort. Inversió. Fort aplaudiment per l'Òscar Font, que ens ha parlat de les tres coses que no heu de fer per gaudir d'una bona salut mental. Avui Dino. Ha estat aquest el tema. Nosaltres això ens ho prenem super seriosament, així que, òbviament, podem parlar-ho des del tema de l'humor, el sarcasme, la ironia o el que sigui, però és per
que la gent se li fiqui més clar al cap. És molt important cuidar-se. Si no funciona el cap, no funciona res. I amb això ens quedem. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el vídeo podcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes @lofticat. Molt de loft. Muah.